Avui el nostre col·laborador Vicent Tussó presenta als oients de Gravetat Zero i de tota a Punt Mèdia la seva novel·la No sabràs el teu nom, amb la que va guanyar el Premi Ciutat d'Alzira i que ja podem trobar en les llibreries. Bon dia, Vicent. Bon dia. Que estàs així des de primera hora. Estic així la mar d'entretingut. Què has vist? De tot, he vist de tot. Assistent a primera fila, ja explicaràs algunes coses quan el donaren el Premi Ciutat d'Alzira, que estigueres en el programa explicant. Hi ha 3 personatges centrals, Carmeta, que creu que li han furtat un fill als anys 60, Balma, la filla que s'assabenta de tot això quan ella ja és major, i Miquel, que descobreix a 50 anys que és un xiquet furtat. L'acció... Estic tractant de resumir, però si no ho faig bé, tu em dius, frena. L'acció transcorre entre la Vila, que és la teva ciutat literària, i les cases de la Roca. I València. I València, les cases de la Roca estaria per la comarca de l'Alcalá. Sí, un poc amunt. I València, que apareix un pis on van algunes xiques a passar l'embaràs, no? Efectivament, sí. Quina va ser l'espurna d'esta novel·la? Doncs l'espurna van ser les investigacions de certs periodistes que allà cap abans de 2010, poc abans de 2010, van començar a rascar el que havia estat una qüestió bastant impenetrable, probablement per les nombroses complicitats que gent amb cert poder havia dissenyat, no? I a partir de l'eixida d'aquestes notícies que donaven la llum a una qüestió absolutament esgarrifosa, com és que et furten un xiquet perquè algú decidís que té la potestat de fer-li viure una vida que no és la que li correspon. A partir d'aquest moment em vaig posar a pegar-li voltes sobre la qüestió perquè trobava que allí n'hi havia material narratiu. I quant de temps estigueres madurant aquest projecte? Doncs madurant-lo molt de temps. Primer sense saber que estava madurant-lo i ja més explícitament probablement 4 o 5 anys mentre anava fent altres coses. Sí, perquè clar, tots hem llegit i vist moltes notícies sobre aquest tema, el robatori dels xiquets, i pot pensar la gent que està escoltant-nos que és un tema que ja se'l sap. Què creus que aporta la ficció, la literatura, quan s'aproxima a aquest cas? Doncs precisament la dificultat venia en trobar aquest punt en què ens separàrem del que seria el reportatge periodístic i la dificultat més gran de la novel·la o de la gestació de la novel·la ha estat precisament trobar aquest element. Jo el vaig trobar quan vaig descobrir que probablement l'epicentre de la qüestió era Carmeta, òbviament, això no seria tampoc un gran descobriment, però 2 qüestions relacionades amb Carmeta. La primera és que, com tantes altres dones, es va quedar en el dubte de si allò que li havien explicat, és a dir, que el seu fill havia mort, era cert o no, no tenia manera de comprovar-ho. Acaba de néixer. Però tampoc tenia manera de contrastar les seues sospites, és a dir, que li l'havien furtat. I durant molts anys, i en molts casos reals fins a la mort, moltes d'aquestes dones van haver de conviure amb el dubte de no saber si li havien de resar al seu fill per a que anara al cel, si és que eren creients, o si havien de resar per a que tinguera salut. I esta dicotomia, este dubte, a mi me va semblar que era un poc el nucli a partir del qual irradiava tot. A més, venia complementada amb una altra qüestió. Era que normalment quan tenim una dèria, quan tenim un dubte, una de les vies per a solventar-lo és compartir-lo amb algú, però aquestes dones tampoc ho podien fer perquè l'entorn o bé no els creia o bé no els volia creure. O estaven amenaçades fins i tot. O estaven amenaçades fins i tot. Per tant, al dubte se sumava el silenci i això em semblava un material absolutament interessant per a començar a explorar la qüestió. És una novel·la complexa, amb diferents narradors i amb una forta càrrega emotiva. Com has modulat aquestes emocions? Jo crec que és una novel·la... Per a que anaren pel llit que havien d'anar. Jo crec que és una novel·la complexa de crear, però molt més fàcil de llegir que algunes altres. La qüestió de les emocions sempre és delicada. Jo crec que és la novel·la en què m'hi ha por, és a dir, que tot i l'esforç que he fet, que ha estat molt, les sensacions reals de les persones reals en quedaven més lluny. Perquè, clar, els escriptors sempre ens hem de posar en la pell dels personatges i jo sempre m'he trobat a gust en pells diferents, la d'un papa del segle XV, la d'un transvestit o del que siga. En canvi, esta vegada he sentit que no em podia aproximar del tot i que he fet una gran aproximació. Jo crec que les emocions estan molt a flor de pell en la novel·la,
Crec que, a més és una novel·la molt intensa des del punt de vista emocional, molt fàcil empatitzar amb els personatges, amb alguns no, òbviament, però amb els centrals sí. I jo el que he intentat és modular-ho de manera que no caiguérem en l'excés, però al mateix temps tampoc llevar-li càrrega de contingut perquè la denúncia fora absolutament plena. Perquè és que maneges en el terreny, t'has mogut en el terreny de la no identitat, la culpa, el patiment, el silenci, tot això és la llista que jo m'he fet. La violència, el sotmetiment de les persones, la impunitat, és que hi ha una gamma de sentiments i d'emocions. Perquè és un tema que dona totes aquestes variables, no? N'hi ha temes que se centren, se focalitzen en una sola qüestió, però n'hi ha altres, precisament perquè per a fer-ho possible necessiten de moltes complicitats i a més que les víctimes no són úniques, no estan en una única situació, perquè tant víctima és la mare com el xiquet furtat, com la germana que no l'ha conegut, com la família, etc. Doncs tot això dona una gamma de matisos, de colors, per dir-ho en termes plàstics, ja que estàvem parlant fa una estona de murals, que et permet desenvolupar diferents línies i, per tant, trobar matisos diferents a la mateixa història, que això sempre li dona molta profunditat a la trama. Anem a llegir un fragment del llarg relat, que dura 75 pàgines, en què Carmeta li conta a la seva filla Balma que ella creu que li furtaren un fill fa 50 anys, que no ho sap, no?, perquè li digueren que estava mort. I està confessant-se amb un personatge increïble que és el mossèn Portolès. I Carmeta li diu a la filla: recorde aquell tràngol com un glob de fel, jo reclinada i tremolosa en un lateral del confessionari i darrere de la reixeta la veu poderosa del capellà, furgant en el meu interior, intentant de totes que confessara pensaments, intencions i desitjos que ni tan sols havia covat mai. Continua. L'Església ahir està molt present també. Clar, és que l'Església té un paper fonamental en el que és la trama real, és a dir, no m'inventa res. Sense el paper de l'Església, que legitima en primer lloc les teories del doctor Vallejo Nájera per les quals calia reeducar els fills dels rojos, en la seva terminologia, l'Església dona cobertura, com havia donat cobertura a la rebel·lió de l'exèrcit franquista, i durant tot aquest temps, fins als anys 90, l'altre dia en Facebook em va demanar amistat d'una dona que havia perdut el fill l'any 86, estem parlant d'Espús-Ahir, i durant tot aquest temps l'Església ha donat cobertura, com a altres malvestats que hem conegut últimament, a aquesta qüestió. Per tant, és inevitable. La monja que va sorgir a la llum com una de les artífex de tota aquesta trama va morir en 2013. Sí, has canviat els noms. La part està en què Carmeta, que és una part important de la novel·la, està explicant a la filla la seva història, clar, conta tot el context de com va passar. És una part molt oral, no? Tal com si estigueres mirant per un foraet quan la mare està parlant de la història amb la filla. T'ha costat molt? T'ha costat molt posar-te en la pell d'una dona en aquesta situació? Sí, però l'ofici d'escriptor bàsicament consisteix en transvestir-se, no?, per a poder explicar les coses des del punt de vista adequat. Una altra de les vies per les quals he intentat anar molt més enllà del reportatge i que fora realment una novel·la, és a dir, que el lector se trobara una història de ficció, ha estat precisament la modulació de la forma. N'hi ha molts narradors perquè cada personatge necessitava una expressió molt determinada. En el cas de Carmeta, que era la víctima central, per dir-ho així, la persona a la qual li furten el xiquet, doncs l'única opció possible era la primera persona, és a dir, la confessió de tot allò que no havia pogut confessar durant 50 anys. És a dir, arriba un moment en què el context canvia gràcies al periodisme d'investigació i quan comencem a saber que tota aquesta trama havia estat operativa durant tants anys, doncs aleshores el seu discurs, que havia estat negat per l'entorn, comença a ser viable i a partir d'aquest moment és quan el fa explícit. Clar, lògicament això havia de ser escoltant la veu de Carmeta. El procés d'aproximació a un personatge sempre és progressiu, sempre vas coneixent-lo a poc, i probablement quan et poses a escriure encara no saps del tot com és, però arriba un punt en què ja notes que allò flueix. Jo crec que t'haurà caigut alguna llagrimeta escrivint la part de Carmeta. Durant tot el llibre m'havia de retindre. Jo no soc de plorar massa segons com, però... Jo tampoc, però llegint alguna se m'ha escapat. És que no vull donar una idea equivocada de la novel·la, però realment
el poses Sí, ahí en n'hi ha la pell moments, i clar, n'hi ha moments d'una intensitat patiment. elevada, clar. I, de fet, en la narració dibuixes, deixes caure que algunes famílies adoptaven estos xiquets robats per a tindre mà d'obra esclava. Diguem. Sí, sí, sí. Això era així? Sí, n'hi havia de tot, n'hi havia molta gent, la major part de les famílies que adoptaven d'entrada no sabien la procedència dels xiquets, pensaven que estaven fent una adopció legal que a més la legislació franquista hi donava cobertura a això, però sí que n'hi havia algunes, i això són fets reals, m'he basat, per dir-ho així, en fets concrets, que efectivament adoptaven perquè necessitaven mà d'obra per al treball bàsicament agrícola. Sí, sí. És terrible, És no? terrible, Perquè és també terrible. trenca l'esquema, la novel·la, Clar. que tu penses, està malament que li furten i tant el xiquet a una dona, però penses que la família on cau el voldrà. Clar, això va ser un dels plantejaments, perquè el que volia, pot ser també amb la intenció de fugir de la literalitat periodística, era trobar alguns aspectes que no s'hagueren estat en comptats, no? I des d'aquest punt de vista em va semblar especialment colpidor el fet que acabes d'explicar, i això li donava un recorregut diferent a algunes de les parts, que tampoc vull entrar massa en detalls, de la novel·la, Ho anem a contar tot al final. que la rodonien d'una manera diferent, clar. Sí que voldria dir, per acabar, i ara farem la teua secció Galerades, que Carmeta en la seva desesperació troba Conhort llegint Grans esperances de Charles Dickens. És a dir, Sí, que la literatura sí, sí. l'ajuda a sobreviure. Tot i que Grans esperances comença amb poques esperances, per dir-ho així, però sí, vaig trobar que podia funcionar des del punt de vista simbòlic tant el fet de la lectura, perquè en un moment determinat en què Carmeta no té amb qui parlar, doncs es refugia en la lectura que ha descobert, ella no ha tingut ocasió d'anar massa a escola, i posats a triar un títol em va semblar molt adient el de Grans esperances, perquè des de fora, des d'algú que no coneix Dickens, com és el cas de Carmeta, doncs la literatura i concretament el títol li podia semblar una via molt atractiva per a... Doncs enhorabona, Vicent, per la novel·la No sabràs el teu nom. Per cert que